L'Ajuntament de Molins de Rei i la Universitat de Barcelona ja han signat l'acord per crear la nova càtedra d'estudis del Renaixement a Molins. El rector de la Universitat, Joan Guàrdia, i el catedràtic d'Història Moderna, Àngel Casals, van venir el 10 de febrer per firmar el conveni i veure l'avançament de les obres del que serà el Museu del Renaixement, al Palau de Requesens. El rector va qualificar aquesta càtedra com a reivindicativa, que pren un enfocament molt diferent de la resta. El que estem fent avui és reivindicar el paper de dues institucions públiques per la conservació d'un concepte tan especialment rellevant com és el del patrimoni. I aquesta càtedra ve a replar un clau que no està gens clavat i és el de buscar mecanismes de finançament i de col·laboració públic-privat i públic que permeti la tasca de rescat, de posada en valor del patrimoni. El catedràtic Casals va posar de relleu la funció de la universitat com a institució i la implicació que prenen municipis com, en aquest cas, Molins de Rei. La universitat genera coneixement, i això es fa i ho entén tothom. I la UB, millor que ningú a l'Estat, segons els rànquings. Però també ha de divulgar, fomentar la recerca i retornar a la gent de Molins la seva inversió en forma de disseminació del coneixement i promoció de la ciutat. L'alcalde de Molins, Xavi Paz, va subratllar aquest últim punt i va destacar la feina que està fent la vila amb la creació d'aquest Museu del Renaixement i com de fonamental és aconseguir recolzament públic. Certament és una aventura molt important que lliga, com s'ha comentat, recuperació del patrimoni, que lliga una oportunitat d'exhibir un període doncs, que a Catalunya no té suficient representació i el que avui fa, a més, és complementar el que estem fent també amb l'aliança amb la Universitat de Barcelona, que per nosaltres és molt important, amb aquesta càtedra que el que permet és generar coneixement, promoure la investigació, lligar-ho a la família Requesens, lligar-ho a la història de Molins de Rei. Per nosaltres aquest acord el situem a l'alçada, com a mínim, de la importància de l'acord de l'Ajuntament de Molins de Rei amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que li dona credibilitat i potència a nivell museístic, però per nosaltres l'altra pota indestriable era també lligar el nom de Molins de Rei a la Universitat de Barcelona. Ens sentim especialment confortables en la reivindicació, perquè la universitat és una institució que molesta, que fa apretar, que ativa les vores dels vestits, perquè la nostra obligació és crear espais de coneixement on no hi eren. I per tant, quan algú entén aquest missatge, es fa còmplice de la nostra feina i a més ens facilita el fer-ho en un entorn local, com us podeu imaginar, és un moment feliç. Per últim, el catedràtic Casals va recordar els inicis d'aquest projecte del Museu del Renaixement. El procés que ha dut a la creació tant del museu com de la càtedra va començar des de la societat molinenca, en un cas singular i que s'ha destacat molt poc de compromís de persones i entitats en un projecte que al principi era abstracte, pràcticament del no res dissenyar i construir un referent cultural del món del Renaixement a Catalunya en feliç combinació amb uns governs municipals que el van fer seu i l'han continuat de forma constant i admirable fins a la seva culminació. Per acabar l'acte, el rector de la universitat va firmar el llibre d'honor de l'Ajuntament i hi va dedicar unes boniques paraules. La possibilitat de fer ciència en el territori és una voluntat ferma de la Universitat de Barcelona i fer-ho de la mà de la gran vila de Molins de Rei no és només una gran oportunitat, és un veritable honor que ens fa més grans i orgullosos de la nostra gent. Molt bé. Alcalde.